Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de presentar aquell agost amb punt final de Joan Jo García que està publicat per Edicions Bromera. Joan Jo, benvingut. Moltes aquest gràcies. Agost amb punt final de sang. Amb punt final de sang, tot i que no fa referència a la sang, fa referència a la fi d'una amistat. I també, encara que això no està en la novel·la... Una miqueta de sang, eh? Sí, una miqueta de sang. De manera figurada. D'una manera figurada. I tot això, encara que no està en la novel·la, està una miqueta en la meva intenció, el títol fa referència a les punts de llei, les lleis de punt i final a l'Argentina, que marquen una miqueta el tema de la responsabilitat i de la culpa, que és el gran tema de la novel·la. Encara que, com hi ha un assassinat, la gent que la s'aproparà des del punt de vista buscant l'assassí, però el que jo volia era parlar de la responsabilitat més enllà del fet de l'assassinat. No? Presenta els personatges, presenta qui és Carmen, qui és César, qui és aquest poble, aquest estiu, aquest grup d'amics... Doncs és un poble, en realitat és un poble sense nom, que en el que està inspirat en el poble on jo passava els estius. Però molt reconeixible al País Valencià. Sí, sí, sí. I presentar un grup d'amics que tots van tenir a la nostra adolescència, no? El grup d'amics en el que es van fer adults, no? Que coquetejaven pues, amb l'alcohol, amb les relacions sexuals, amb les primeres festes, amb aquest trànsit a la maduresa, que no sempre és un pas que resulta indemne, no? Un rite de pas. Sí, és un que de vegades pues, entropeses en algunes coses, no? I els personatges aquests rellisquen més perquè cauen en riscos més grans. Quan te va sortir la idea de la novel·la? En realitat és una novel·la juvenil, però hi ha un thriller darrere, a contar, en certa mesura. Quan te va sortir aquesta idea? Pues estava fent una altra novel·la i la vaig acabar i volia desfer-me d'aquella història que encara està en el limbo de les novel·les. Sempre que passa. Que no estan... Per liquidar uns personatges i una història, es bateu en uns altres, o sou infidels. Sí, sí, pot ser més infidelitat que assassinat. A mi una novel·la que m'ha agradat molt, de fet la novel·la que m'ha impulsat a escriure va ser Los cachorros de Mario Vargas Llosa, que vaig decidir a l'institut i vaig pensar que volia... Xula Vargas. Sí, sí, que volia fer una novel·la, així, no? I després una pel·lícula que m'agrada molt és Falso culpable, d'Alfred Hitchcock. Aleshores vaig agafar aquests dos elements i em vaig fer l'argument a partir d'aquests dos arguments, no? De fet, hi ha un guinyo al Padrino 2 també, sí, sí. Vull dir que és una novel·la que se llegeix, jo crec que bastant fàcil, perquè és molt lleugera de lectura. Eh? Sí, molt cinematogràfica, no hi ha moltes descripcions. I molt clara, en un llenguatge molt clar. Sí. Jo crec que és una característica de la teva prosa, en l'altra novel·la, que és la frase molt clara, molt clara. Sí, quan vas començar a escriure tenia una prosa més complicada i la gent me diu que no. I veig també que en la narrativa valenciana hi ha una tendència a ser una miqueta opac o a escriure amb unes formes que no són molt del llenguatge natural, no? Del llenguatge parlat, i costa arribar als lectors. No? Jo crec que hem de guanyar-nos lectors a base d'escriure històries amb un llenguatge senzill, sense que estigui una prosa més enrevesada i que sigui directe i que el públic pugui captar bé. Una novel·la juvenil políticament no correcta, en certa mesura. Ja, però potser és que lo políticament correcte siga tan políticament correcte que siga irreal, no? Vull dir, parla de les drogues amb uns protagonistes que tenen 18 anys, però també podien tindre 15. Parla de l'alcohol amb uns protagonistes que tenen 18 anys quan la mitjana del consum habitual entre els joves està molt per sota de 16 edats. I hi ha sexe i hi ha desig. I hi ha sexe i hi ha desig. Sí, hi ha sexe i hi ha desig. Penses quedar-te en la novel·la juvenil? Penses cultivar aquest gènere? No ho sé. Va sorgir bastant improvisadament i no sé si tornaré al gènere. No sé si, de fet,
la novel·la juvenil és un segell que no m'agrada. Jo crec que no volia fer una novel·la juvenil, volia fer una novel·la curta que pogués llegir un adolescent i que pogués llegir una persona, bueno, pues, jove com nosaltres, també. Moltes gràcies. Aquell agost en punt i final, Jonjo García, què estàs preparant ara? Pues ara tinc d'entre mans un parell de cosetes, però... Fins ahí puc contar. De moment es quedem en Carmen, en César... En César, en Diego... Grup d'amics, sí. Este grup d'amics que passen aquell estiu en punt i final en què és un pas ja deixen l'adolescència i passen a la maduresa. Sí, sí. Jonjo García, un plaer, com sempre, un plaer, molt d'èxit en aquesta novel·la. A veure.